podeu posar la grada, Sí, potser es bullaran. El Casino Menestral Figuerenc ha acollit la presentació del 18è Festival Humor Figueres, que es durà a terme a l'abril. Aquest any l'esdeveniment arriba amb una novetat destacada, el canvi de nom. Anteriorment, conegut com a Festival Còmic de Figueres, l'organització ha decidit adoptar aquesta nova denominació per reforçar la seva identitat i ampliar la seva projecció. Aquest festival, que de fet ja porteu 18 anys de trajectòria i que totes les programacions porten el vostre ADN figuerenc, empordanès. Realment el que feu és treballar també amb una sèrie de còmics que venen, 6 espectacles, em vas dir que serà el primer cop que s'estan estrenant aquí a Figueres, que això és molt rellevant, i per altra banda amb una sèrie també de protagonistes figuerencs, empordanesos, de còmics d'aquí, i a més amb una sèrie d'escenaris que s'escampa per tota la ciutat. Els organitzadors han anunciat una programació variada amb monòlegs, teatre de carrer i espectacles internacionals en estrena absoluta. A més, s'han destacat diverses activitats paral·leles per complementar l'oferta del festival. Entre els primers noms confirmats hi ha una companyia australiana de renom i una comèdia destacada a nivell internacional. També hi haurà la participació d'artistes de Figueres dins del que l'organització anomena Quilòmetre Zero, amb l'objectiu de donar visibilitat al talent local. Els responsables del festival han explicat que el canvi de nom respon a la voluntat de consolidar Figueres com un referent en l'humor escènic i donar cabuda a una oferta més diversa. Consideren que Festival Humor Figueres reflecteix millor l'essència de l'esdeveniment i permet una major identificació amb el públic. L'humor és també poder riure de tot, no?